Volem deixar memòria. És històric. Estem vius. Tossudament. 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 Tantes estelades em recorden el dia de la Diada. En Diego ha estat molt valent. Estem generant imatges icòniques per la memòria col·lectiva. Joves i grans amb la mateixa mirada. Per això volem fer aquest llibre. Amb tots. Entre tots. Per tots.